I doncs vaig començar a cantar antes de la pandèmia a cor de Pollença, després també anava en el cor de l'església i entre uns amics va sorgir la idea de fer un grup gregorià i vàrem començar. Després vàrem aturar per la pandèmia i ara hem tornat a començar i s'afegeix més gent. I m'agradaria que si qualcú tingués ganes de provar-ho, que vengui. El dijous a les 7 a Sant Jordi. Jo penso que són increïbles, perquè aquí, com tothom diu, nosaltres no sabem massa de res i mos surt la veu res més mirar aquest tipus de partitures. I és una sensació de germanor que tenim entre tots i crec que les veus encaixen perfectament. En la Francisca Immaculada de l'Escola de Morilla també havíem xerrat que aprofitaríem aquestes veus per donar un impuls a un Te Deum de Pollença, que sempre falten veus. Hi ha molta gent, però necessitem que s'animi gent jove, que és el que fa falta.